Envola'm a sa lluna i deixa que et canti entre estels. Bueno, Margarita, me diuen que ets de les sòcies primeres que va tenir aquest club. Sí, sí. Quant any fa? Ja una vint... Des de 20 anys fa. Caramba, o sigui que digamos que has obert les primeres portes, tu? Quasi, quasi. No és així. Compte'n coses, com van ser aquests inicis? On era que van obrir el primer club? Mira, primer el van obrir al carrer de Sant Jordi. A prop d'aquí, també? Sí, és bastant a prop d'aquí. El que allò va passar que era un soterrani. Ah, sí? I només hi havia una nave, i allà no fèiem res. Fèiem molta cosa, fèiem moltes festes, molt de balls. Sí? Molt, mos entreteníem molt. I després, el senyor president va poder lograr tenir el local aquest que tenim aquí baix. Que va ser quan ja va inaugurar aquesta primera... El local vam haver d'arranjar tots nosaltres. Claro, claro. Nosaltres veníem a fer net, veníem a... Si havien de fer cortines, fèiem cortines. Si havien de fregar, fregàvem, o sigui que ho fèiem tot nou. O sigui, vau aixecar des de baix. Sí, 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 de baix de tot. Però quina il·lusió, no? Sí. Que guapo voler-ho fer, això. Això sí que es ve. I actualment encara estàs aquí, la directiva, estàs col·laborant molt activament. Però després vaig tornar a seguir, perquè sempre m'ha agradat. Digue'm una cosa, Avelino, i tu realment quantes que entres aquí, en el club? Jo ara fa 8 anys. 8 anys, ja m'ha dit, sí. Que som aquí, doncs aquí, com que hi havia la part de baix, que era molt petita, no havia més, no havíem fet sobre encara d'obrir aquesta paret, vam haver de comprar tot aquest edifici. Ah, sí? Per poder tenir més gran, perquè no hi havia porta d'emergència, i així hi ha porta d'emergència baix per tanta de gent. Bé, i vam entrenar altres mateixos que hi vam ajudar i tot això, en les obres, bé, vam poder fer tot el que tenim ara, així, tant els ordenadors com el que... O sigui, heu fet una gran feina, realment, per tot el que és les persones majors d'aquí. I tenim pista de ball, que no n'hi havia tampoc, que era molt petita. I la vareu ampliar. Posaven les cadires un lloc, però ara tot això està molt diferent. Tenim prou espai per poder fer moltes coses. Escolta, veig que esteu ficats a tot. A opinions, a premsa, participeu en trobades, després veig que feis dinars de germandat, viatges, participeu també en sincers, ho feis de tot. Sí, ara, per exemple, tenim un viatge que anem a La Rioja. Ah, sí? Hem fet viatge, ara anem a més de... que més que entrem, del 14 al 19, fem un viatge, hi ha unes 50 persones. Bé, i hem estat a Escòcia, hem estat a Venècia, hem estat a Roma... Bé, hem estat a molt de puestos, i a Palma molt de viatges, també. Bé, doncs jo veig que aquí també, efectivament, viatges a Eivissa, viatges a Mallorca, viatges... Bé, nosaltres, des de luego, vos tornem a esperar a Palma aviat, perquè tornem a fer una trobada, el que vosaltres considereu que sigui oportú, i vos tornem a veure tot per allà. Vos pareu bé? Sí. Doncs per part nostra, encantats. I escoltau, recolliu això perquè teniu aquí realment una vida important i un projecte molt guapo que tot junts l'heu aconseguit. Moltes gràcies a tots dos.